volem afrontar aquests reptes i els volem afrontar amb quanta més gent millor, perquè la clau de l'èxit és que siguem molts a l'hora d'afrontar-ho. Molts. Soc conscient que no arribem a tot arreu on voldríem arribar i que és perfectament legítim que alguns de vosaltres o dels vostres amics, parents, companys tinguin la sensació que encara no hem fet prou en no sé quin àmbit. Doncs si no hem fet prou, sapigueu que voldríem tenir la capacitat de fer prou i més i molt més, i que aquesta capacitat passa en gran mesura pel fet de que siguem molts qui estiguem compromesos a fer-ho. I és evident que això no vol dir, no cal necessàriament que sigui a través de Junts per Sant Vicenç, no cal, però jo crec que Junts per Sant Vicenç hi pot ajudar molt i voldríem estar al capdavant, al costat, al darrere, a tot arreu d'aquells que estiguin compromesos amb un futur millor pel nostre municipi. I per tant nosaltres agraïm, respectem, valorem i estimem la feina que es fa des de qualsevol altre àmbit, des de qualsevol altre partit polític i des de qualsevol entitat i associació del nostre municipi. Però també voldria transmetre-us que estem segurs que la nostra aportació, en aquest sentit, l'aportació de Junts per Sant Vicenç, pot ser rellevant. I tant de bo sapiguem guanyar-nos la confiança de molta gent, perquè si som capaços de guanyar-nos aquesta confiança, serem capaços de fer moltes coses. Hi ha gent... Espera, no cal. Hi ha gent que diu, bueno, el Junqueras ara es presentarà, però després... Jo voldria recordar-vos una cosa. Jo em vaig presentar a les eleccions del 2011, maig del 2011, i era diputat al Parlament Europeu. I hi havia qui deia, en Junqueras es presenta, però es quedarà a Europa i no vindrà a fer d'alcalde. I en Junqueras va venir i va fer d'alcalde tan bé com va saber. Poc després em van escollir president d'Esquerra Republicana i va haver-hi gent que va dir, ara en Junqueras és alcalde, però se'n anirà perquè s'anirà fent per president d'Esquerra Republicana. I no me'n vaig anar. Un any després vaig ser escollit diputat al Parlament de Catalunya i hi havia gent que jurava i perjurava que marxaria de l'alcaldia per anar al Parlament de Catalunya. No vaig marxar. Per tant, jo no sé què depara el futur i potser, potser des del punt de vista de la meva família seria que mai sigui president de Catalunya, diguem-ne. Si ho pregunteu a casa meva us diran que prefereixen que no ho sigui. No en tinc ni idea, no en tinc ni idea. És més, és molt poc rellevant el paper que jo tingui, perquè el que és rellevant és allò que farem entre tots, i allò que no faci jo ho farà altra gent que està tan o més preparada que jo. Per tant, és possible que jo no vagi a govern ni que guanyem les eleccions, és possible que no les guanyem, és possible que sense guanyar-les tampoc no hi vagi. Per tant, escolteu, el meu compromís en aquests moments és amb Sant Vicenç dels Horts, com ho ha sigut sempre. Com ho ha sigut sempre.